com és la universitat en relació a com volíem que fos. Segons el manifest deia hi ha la reforma tecnocràtica a la universitat, deia aquest camí vol portar a una institució de pur rendiment tècnic, indigna del nom d'universitat en perdre tot horitzó cultural, moral, ideal i polític. Després això ho explica. Aleshores, això fa pensar, aviam, la universitat hem aconseguit llibertat d'expressió, però hem aconseguit una institució que tingui en el seu horitzó valors culturals, morals, ideals i polítics o no? I jo em temo que no. Em temo que la reforma tecnocràtica de la universitat, des d'aquest punt de vista, ha prevalgut. És a dir, les universitats s'han mercantilitzat no només perquè hi hagi, encara que té relació, oficines del Banc de Santander, etc., sinó perquè dintre dels seus objectius moltes d'aquestes coses no hi són, o són molt difícils de portar a terme. Moltes vegades per condicionaments econòmics, no? És a dir, com et pots pronunciar contra un problema que hi ha social, etc., quan potser allò implica una conselleria que et subvenciona no sé què, no? O una empresa que et paga. Esclar, és fàcil posar-se des de la universitat contra els abusos bancaris? Es pot fer, jo puc escriure un article sobre això, encara que no és el meu àmbit, puc fer-ho i no em passarà res, però segur que trobarà gent que et dirà, home, però tingues en compte que ens donen unes beques, no? És a dir, que aquest és un tema. Jo crec que la universitat no està jugant un paper jo crec que tampoc se li pot demanar molt, però no està jugant un paper de consciència ciutadana, de portar una opinió qualificada en problemes socials i polítics. Això ho podia fer. Escolti, aquí s'està discutint si el túnel del Carmel es va ensorrar perquè els que van fer l'obra d'allò, perquè el projecte estava malament o perquè no sé què, no? Vostès poden opinar tècnicament, no? Ara mateix, i això també és una qüestió catalana, perquè finalment el govern espanyol, el govern de Madrid, que es diu, no? Doncs hi ha un Ministeri d'Educació i Ciència i Deporte, no sé com es diu ara, però va variant al voltant d'això. Aquí les universitats estan dins de la Conselleria d'Empresa i Coneixement, em sembla que es diu ara, en fi, i abans era d'Economia i Coneixement, per tant, aquí hi ha una mena de... Jo dic que això és una mena de declaració de principis, no? I també dic que les universitats no han protestat, sembla que fins i tot algunes estan satisfetes perquè sigui així, però jo crec que això no hauria de ser així.